ciutat, portes i finestres tancades, vidres entelats. I els nens esquiaven les valls, les dones vestides amb abrics de pell, pesadament pels carrers glaçats com grans ossos negres. I de cop una ona de calor travessà la ciutat, una marea d'aire càlid com sortit d'un forn. I la calor va travessar entre les places i els infants, i la neu i el gel es van desfer. I les portes es van obrir, les persianes es van aixecar, es van treure les robes de llana i van guardar les pells. I la neu es va desfer, descobrint els brats verds i antics de l'últim estiu, l'estiu del coet. Del boca a orella, i la gent sortia als porxos i mirava al cel. Cada com és roig, cada com és roig, cada com és roig, cada com és roig. I el coet instal·lat a la plataforma de llançament bufava els núvols rosats de foc i calor d'infern. I el coet s'alçava al fred, matí d'hivern, creava estiu en cada alè.